Aquesta és l'audiointroducció del documental Voler fins a poder, no a la Mat Selva, 25 anys de lluita, de l'Adrià Expòsit i la Neus Pagès Selga, produït per la plataforma No a la Mat Selva. Aquesta plataforma va néixer com a moviment ciutadà a finals dels anys 90 per mostrar oposició al projecte d'una línia elèctrica de molt alta tensió, una MAT, que havia de passar per la comarca de la Selva i que es va acabar construint el 2008. Tot i això, va ser el 2013 quan No a la Mat Selva va prendre més força com a resposta a l'aprovació del projecte del ramal que havia d'unir aquesta línia principal amb la subestació d'Adif que alimenta l'AVE a Riudarenes, la Selva, i que hauria creuat bona part de la comarca. La filosofia de la plataforma és treballar no només des de l'oposició, sinó també des de la proposició d'alternatives per trobar maneres de fer diferents que respectin l'entorn natural. El documental, que il·lustra el recorregut de No a la Mat Selva a través de testimonis i imatges d'arxiu, té una durada de 35 minuts. Es va estrenar al maig del 2023, amb motiu del 25è aniversari de la plataforma. Ens situem a la comarca de la Selva, a Girona. Les persones que apareixen al documental ens parlen des de diversos espais de les poblacions de Santa Coloma de Farners, Riudarenes i Sils, que serien les principals afectades pel ramal de la Mat. Al llarg del documental presenciarem assemblees i activitats de la plataforma en espais com la sala d'actes de la Biblioteca Joan Vinyoli, a Santa Coloma de Farners, o bé a Can Moragues, a Riudarenes, que és la seu de la Fundació EMIS, enfocada a la conservació de la biodiversitat. Entre les declaracions de diversos membres de la plataforma trobem les d'en Xavi Amat, el portaveu de No a la Mat Selva. És un home blanc d'uns 45 anys, calb, amb barba de pocs dies i ulleres rodones. En moltes de les imatges porta una samarreta de la plataforma que diu No Mat, nou model energètic al nostre territori. En Joan Canal és membre de No a la Mat Selva. És un home blanc, d'uns 60 anys, calb però amb cabells blancs, curts i arrissats al clatell. Porta ulleres rodones, barba de pocs dies, un jersei marró i un abric negre. En Lluís Ginestà és un altre membre de la plataforma. És un home blanc d'uns 50 anys, amb els cabells llargs i la barba molt llarga a la zona del mentó, però sense bigoti. Porta una camisa de quadres oberta i ens parla des d'un taller tèxtil ple de rotllos de tela. Sentirem també altres membres de la plataforma, com l'Ernest Morell, o bé veïns de les zones afectades per la Mat. La Diana Bacano i en Xavier Comte viuen en una zona que quedaria afectada pel ramal de la Mat. La Txell Freixinet, en canvi, és una de les veïnes afectades per la línia principal, ja construïda. També apareixen càrrecs polítics com Marc Vilaur, ambientòleg i director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural, a més de tècnics especialistes que han estat implicats en les propostes d'alternatives a la Mat. L'Ander Achotegui, director de la Fundació EMIS i doctor en Ecologia, la Bàrbara da Silva, enginyera de ponts i camins a Most Enginyers, i en Pep Puig, enginyer industrial i autor de l'estudi Alternativa Mat amb renovables. A banda d'aquests testimonis, el documental ens mostra imatges històriques que segueixen la trajectòria de la plataforma i fins i tot n'hi ha algunes d'inèdites. Hi trobem fragments de telenotícies, mapes que il·lustren els projectes de la Mat, enregistraments del muntatge de les torres, de les primeres mobilitzacions de la plataforma, d'altres activitats de reivindicació o, fins i tot, reunions amb polítics, al Parlament de Catalunya, a la Generalitat i al Congrés dels Diputats. En diverses d'aquestes imatges apareixen presidents de la Generalitat i alcaldes, alguns encara en el càrrec, i d'altres que ja no el tenen. Per això, en aquesta audiodescripció, quan parlem del càrrec d'algú, ens referim al fet que el tenien en el moment de l'estrena del documental. Amb Voler fins a poder, l'objectiu de la plataforma no ha estat presentar un seguit de fets dels darrers 25 anys, sinó parlar en primera persona de com ha estat la lluita, la seva manera de treballar i que totes les persones que hi han estat vinculades s'hi sentin representades, ja que ha estat concebut com un homenatge. Per fer-ho, els autors han seguit de ben a prop l'activitat natural de la plataforma i han procurat que les afectacions de la Mat no només es manifestessin en les paraules, sinó també en les imatges, fet pel qual han enregistrat les zones del paisatge que estarien afectades pel ramal. A més, han pres un enfocament naturalista, en el qual han jugat amb la llum natural de cada espai i han evitat afegir-hi il·luminació artificial. Fins aquí l'audiointroducció de Voler fins a poder, No a la Mat Selva,
25 anys de lluita. Que gaudiu del documental.